tal? Tornem a ser aquí. Del 16 al 22 de setembre té lloc la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. És un moment, aviam, la sostenibilitat l'hem d'intentar implementar durant tot l'any, però aquestes setmanes temàtiques ens van molt bé, doncs, per implementar coses i també per recordar que això és una cosa que hem de fer, que està a l'ordre del dia. Josep Martín, què tal, com estàs? Bon, com ha anat l'estiu? Molt bé, perfecte. A punt per tornar-hi. Jordi Güell, com estàs? Bé, molt bé. Amb les piles carregades? Amb les piles carregades, sí. Parlem d'aquesta Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. Cada any hi ha un lema. El d'aquest any quin és? Aquest any la temàtica, que és una temàtica que es treia a nivell de... No sé si de Catalunya o tota Europa. És europea. Ens parla de la intermodalitat, és a dir, la capacitat que hem de tenir de transitar de determinats mitjans de transport a d'altres cada vegada més sostenibles. I aleshores, doncs, avui tenim també l'oportunitat, diguem-ne, de poder parlar d'un projecte molt interessant que tenim a la comarca, que va evolucionant de mica en mica i que precisament l'accent està en aquesta intermodalitat. De mica en mica anar deixant aquests sistemes menys sostenibles, aquesta transició, perquè al final no és res que es pugui fer d'un dia per altre, sinó que és un camí que ens hi ha d'anar portant, no? El Rumbus, per exemple, això ho explicaves abans de començar, elements que inicialment s'havien pensat més potser pel turisme que ens visita, s'està intentant que es converteixin en el dia a dia de la gent que viu a la Garrotxa, no? Sí, de fet, curiosament, aquest projecte ve fruit, diguem-ne, de l'impacte que té la mobilitat turística, que tots hem vist molts exemples en determinades èpoques de l'any, doncs, que a determinats llocs es col·lapsen de cotxes, aparcaments col·lapsats, carreteres col·lapsades, i això ens va fer pensar de quina manera podíem, diguem-ne, evitar o aminorar aquesta problemàtica. D'aquí va sortir aquest projecte precisament d'intermodalitat, que inicialment en dèiem visita la Garrotxa sense cotxe. I la idea era deixar el cotxe i te'n vas cap al transport públic, la bicicleta i també visitar la comarca a peu. Això ha anat evolucionant, però hi vam afegir també un adjectiu molt important, i és que també sigui útil per a la població local. I per tant, ara ja podem parlar que és un projecte d'intermodalitat, no només pensat per la gent que ens visita, sinó també per la gent de la comarca. Josep, en termes energètics, moure's, a no ser que sigui a peu, evidentment, sempre genera una petjada, una despesa d'energia? Sí, hem de tenir conscients que a Catalunya més de la meitat de l'energia que consumim, tot Catalunya, la destinem a la mobilitat, tant de les persones com del transport. Llavors, doncs, la mobilitat, que la tenim enfocada tot en combustibles fòssils, doncs ens porta, doncs, també emissions de fums, de sorolls i gasos d'efecte hivernacle, que són els que estan provocant el canvi climàtic, i si volem mitigar-lo, el que hem de fer és reduir i ser molt més eficients. Llavors, doncs, els vehicles que tenim ara actualment són molt ineficients des del punt de vista energètic. Posem un exemple, doncs, si omplim un dipòsit de gasolina, només una quarta part ens servirà per moure el vehicle. Aleshores, tres quartes parts són fums i escalfor que genera el motor. Déu-n'hi-do, no? És a dir, que són moltes pèrdues, no? Llavors, és a dir, que gastem molta energia per moure poc. I moguem poc, vull dir, un vehicle que fa 1.200 quilos o un tot terreny que pugui fer-ne quasi 2.000, per desplaçar 70 o 80 quilos. Clar, és un malbaratament d'energia, però que això a nivell d'usuari no hi pots pas fer res, més enllà de buscar un vehicle que faci que aquest percentatge variï, no? Seria el cas dels vehicles elèctrics? Exacte. Un dels avantatges dels vehicles elèctrics és que de l'energia que tenim a la bateria, quasi un 80% serveix per moure el vehicle, i les pèrdues són molt més menors. És a dir, que equivalència d'energies, un vehicle elèctric és quasi 4 vegades més eficient que un de combustió. Hi ha el problema del preu, però que de mica en mica s'aniran igualant els preus dels vehicles elèctrics amb els de combustió. I llavors, doncs, com que diu, la decisió quasi serà anar per l'elèctric, perquè el que comences a fer molts quilòmetres és el mateix que passava fa uns anys, que la gent comprava gasolina o gasoll en funció de si feia més quilòmetres o menys, no? I jo crec que aquest hàndicap el tindrem ara amb l'elèctric o amb el combustible. De fet, ara fa uns mesos aquí a la finestra ens venia una assessora fiscal a parlar d'alguns canvis a nivell de declaració de la renda, i una era precisament que hi havia fins a
crec que era fins a 3.000 euros de bonificació si compraves un vehicle elèctric, fos nou o de segona mà. Per tant, diguem que les polítiques també van cap aquí, no? Que la gent pugui fer aquest canvi que dèiem, aquesta transició a energies molt més sostenibles, però queda molta feina per fer. Hi ha la idea aquesta de que encara has de tenir el cotxe elèctric endollat moltes hores perquè tenen poca autonomia. Això és així o va canviant? Va canviant i per exemple, doncs, aquí a la comarca, en aquest poc més d'un any i mig, hem triplicat els punts de recàrrega públics que hi ha a les vies. I llavors, doncs, a part d'augmentar en nombre, també han augmentat en potència. És a dir, que un punt de recàrrega que potser per omplir el dipòsit d'aquell vehicle podies tenir 2 o 3 hores, ara potser mitja horeta en fas prou per omplir-lo. Vull dir que això també dona seguretat a la gent que ens visita, perquè, per exemple, el punt de recàrrega normal d'un cotxe és a casa, que no tinguis endoll, o que tinguis un lloc proper on poder-ho deixar carregant durant la nit, a una velocitat lenta de càrrega, però si vas de viatge, doncs t'interessa doncs, fer una parada doncs, per visitar un lloc o per passar una estona o per dinar o per sopar, doncs mentrestant doncs, tu recarregues piles i el cotxe també, no? Clar, que s'hagi triplicat el nombre de punts de recàrrega és una molt bona notícia perquè el neguit de molta gent que té cotxe elèctric és això. Imagina que vaig a un lloc on no hi haurà punts, he d'aprofitar de seguida per posar el cotxe a carregar. Vull dir que també això vol dir que si ha augmentat tant vol dir que hi ha mercat. És a dir, que les benzineres estan obligades a partir d'un cert volum de litres que venguin de gasolina d'instal·lar-ne, de fet moltes ja les estan posant, però també doncs, hi ha altres operadors del mercat que estan instal·lant punts de recàrrega ràpid per poder doncs, satisfer aquesta demanda, que n'hi ha de cop n'hi ha més. Ara parlaves d'aquest percentatge tan diferent del consum de l'energia quan tens un cotxe normal, diguem, o un d'elèctric, no? Aquest percentatge, aquesta un quart que només va a moure el vehicle, això seria mobilitat eficient, però si parlem d'aquests cotxes elèctrics, estem parlant d'electrificar la mobilitat? És que jo crec que és un dos passos que hem de fer, és a dir, hem de fer dos passos, un, el que comentàvem abans, de intermodalitat, apostar per vehicles anar a peu, bicicleta o els patinets elèctrics, transport públic, i si ens queda alguna cosa que sigui vehicle privat o vehicle compartit. Sí, això ho dèiem abans de començar l'entrevista, encara molts dies veiem gent, un cotxe amb una persona, un cotxe amb una persona, això fa angúnia perquè penses, home, igual van allà mateix o molt a prop. Hem de canviar també una mica aquesta filosofia del compartir el vehicle, no? Sí. Bé, hem de canviar moltes coses, perquè és veritat que hi ha un tema que és cultural, no? Ens agrada, diguem, aquesta independència, no? De dir, marxo quan vull, arribo quan he planificat, és a dir, em sento còmode amb el meu cotxe, no? I per tant hi ha un canvi cultural important. Però el que sí que és veritat és que aquest canvi cultural ha d'anar acompanyat de moltes coses. Una, és que el preu de l'energia anirà pujant. I per tant això, diguem-ne, ja ens desincentivarà a determinats, diguem-ne, modes o determinats sistemes de mobilitat, com per exemple poden ser aquells que van doncs, en combustibles fòssils. L'altre és que segurament també ens acostumarem a compartir, sí o sí. I després, i aquest altre tema és que hi ha d'haver-hi inversió pública. Inversió pública, diguem-ne, tant, diguem-ne, com es explicava en Josep, doncs perquè hi hagi una xarxa, diguem-ne, important de carregadors elèctrics, no? Però l'altre també és facilitar aquesta intermodalitat, és a dir, que cada vegada et sigui, és a dir, et pensis, si t'aporti més valor o més coses bones transitar des del teu cotxe privat cap a altres sistemes, no? És a dir, si per això moltes ciutats doncs estan posant, diguem-ne, aquests aparcaments dissuasoris, és a dir, perquè no entris a la ciutat, les zones de baixes emissions, és a dir, tot això ens farà pensar, dir, home, potser és millor que agafi el bus, no? O que vagi amb un altre mitjà, o que comparteixi cotxe, que no pas aquest transport, diguem-ne, tan individual, no? Al que estem, diguem-ne, acostumats. En el cas que explicàvem abans, doncs la idea bàsica és aquesta, és a dir, que tu puguis, d'una manera molt fàcil, no? Transitar entre des de casa teva, a peu o en bicicleta, o inclús et diria que també en cotxe, no? Però que puguis anar a un altre lloc on puguis agafar el transport públic d'una manera còmoda, puguis anar a un altre lloc i allà agafar
la bicicleta o anar a peu fins al teu lloc de destí. I que això puguis fer-ho d'una manera, diguem-ne, com ho diria, molt, molt pràctica, no? Gens complicada, no? I com a mínim el que ens estem plantejant és a dins de la comarca de la Garrotxa. No? De moment això ens està funcionant, diguem-ne, bastant bé. Inicialment havíem pensat amb aquesta base que nosaltres partíem, que era atacar la mobilitat turística que ens generava molta problemàtica, però ara estem veient que pràcticament hi ha un 25% dels usuaris que estan utilitzant, diguem, aquest sistema, doncs ja és públic local. I això cada vegada haurem d'intentar que s'incrementi més. Clar, això, aquesta facilitat de dir, doncs ara agafaré la bicicleta, el bus, implica que hi hagi un enxarxat que permeti que puguis fer aquestes combinacions. Sí. No sé si a la Garrotxa hi ha alguns punts on això passa i alguns punts on ara mateix dieu, ep, aquí hi hem de fer alguna cosa. Sí. Podríem dir que és allò que està en construcció. Val. En construcció, en el sentit que a més és un projecte que està finançat ja per Europa. I la idea és que hem de tenir 8 punts, que en diguem 8 punts d'intermodalitat, que pràcticament cobreixen tota la comarca. No tota, perquè la comarca, per orografia i per densitat de població, per eixos de comunicació és una mica complicat, però el que tenim identificats són 8 punts, que en diem 8 punts nodals, no? On precisament tu pots arribar amb el cotxe, el pots deixar, i allà pots iniciar un trajecte a peu, o un trajecte en bicicleta, o agafar el transport públic. I a cada punt nodal podràs fer exactament això, transitar d'un sistema de transport a un altre. Un que ens cobriria, dos punts que ens cobririen els extrems de la comarca, un, diguem-ne, Besalú-Sant Ferriol, l'entrada de l'altre, seria Les Planes. Després en tindríem a Olot, bàsicament també per la centralitat i per densitat i per població, un a Olot. N'hi hauria un altre a la Vall de Bianya, un altre que ens cobriria la zona del Llierca, que estaria segurament situat a la Batzinera, que hi ha el trencant de Montagut, després a les Preses i a la vall d'en Bas. Val? Doncs, aquests punts estaran equipats amb aparcament per cotxes, la parada de l'autobús i aparcaments de bicicleta, carregadors per bicicletes, i en un futur també la idea és que també hi hagi aquests carregadors precisament pels vehicles. No? Amb aquesta idea de dir, home, si tu pots deixar el cotxe aquí i a partir d'ara doncs et mous amb els altres sistemes, doncs molt millor. De fet, aquests punts que deies, el de Sant Ferriol, Besalú, Bianya, són una mica els punts d'entrada a la comarca? Són punts d'entrada i són punts, diguem-ne, també interessants perquè en molts d'aquests punts coincideixen diverses coses. Una és que són punts d'activitat econòmica, a Les Preses, a Vall d'en Bas, aquest de Montagut, que precisament el que toca és també en Sant Jaume de Llierca, però també són punts d'interès turístic, o punts d'entrada també a zones protegides. Per tant, estem atacant tant la problemàtica que ens genera l'afluència turística com també aquest accés, diguem-ne, a polígons o a zones d'activitat econòmica o a zones, diguem-ne, poblades. És a dir, una persona de Montagut que pot venir aquí a Olot pot anar pel carrer del bici, pot anar de Montagut fins a aquesta zona, si vol pot deixar la seva bicicleta i pot agafar el transport públic, ja sigui anar cap a Girona o per anar cap a Olot, no? I quan torna pot tornar a agafar la seva bicicleta, que a més si la tenia descarregada, la pot carregar allà. Segurament el turisme, el tipus de turisme que tenim ja té molt clar que a la Garrotxa doncs, és una zona protegida, una zona on s'hi ve a fer un turisme, diguem, no de ciutat, de compres, que també, però sinó de natura. Per tant, ja arriba amb una certa consciència d'això. No? Posar-li fàcil encara ho ajudarà més. Eh? Però i la gent que estem aquí, que vivim aquí, hi ha aquesta consciència o encara hi ha molta feina per... Hi ha molta feina per fer. Eh? Jo em refermo una mica amb aquesta, amb coses que han d'anar en paral·lel. És a dir, hi ha d'haver-hi un canvi de cultura, però hi ha d'haver-hi una administració que faciliti aquest canvi de cultura. És a dir, no només podem exigir que la gent es comporti d'una manera més sostenible, amb més consciència del que suposa utilitzar el vehicle privat. És a dir, si no ofertem també, diguem-ne, una alternativa, no?, que faci que la gent doncs, faci aquest canvi. I això és un procés
diguem-ne, que no es fa d'un dia per l'altre, és un procés llarg. Exacte. Abans de començar, en Josep em comentava aquest cercle d'autoconsum, càrrega de vehicles elèctrics i mobilitat. Seria una mica un cercle perfecte en el que, bé, l'impacte seria molt menor del que tenim ara, no? Explica'ns una mica com seria. Sí, la gasolina que complim els dipòsits doncs passa per uns processos de transport refinat, amb vaixells fins als països, i llavors doncs, a Catalunya cada any enviem a fora uns 15 o 20 mil milions d'euros amb energia que la comprem a fora. Llavors, doncs, si aquesta energia... Això ens fa dependents del que deia en Jordi, dels preus. Exacte, dels preus i de conflictes geopolítics. Vull dir que el 2022 vam veure què va passar, no? Doncs, si això ho podem passar-ho a elèctric, que gastarem molt menys, i a més ens ho podem fer nosaltres aquí a casa, doncs, molt millor. Llavors, doncs, el cercle perfecte és tenir un vehicle elèctric i que tu tinguis un autoconsum o siguis partícip d'una instal·lació compartida d'autoconsum, on tu puguis generar energia elèctrica per casa teva, per cuina, per que sigui, però també per carregar el vehicle. És a dir, que, com és que diu, acabem tinguent una benzinera a casa i no acabem de dependre d'aquest cercle i d'aquests diners que se'n van cap a fora, sinó que són recursos que queden interns. I llavors l'altra relació que hi ha és energia, medi ambient, soroll i al final tota economia, que acaba de tancar el cercle. I llavors, amb aquesta manera, com és que diu, podem ajudar a mitigar els sorolls o els fums, i llavors sents-te més independents econòmicament, que no haguem de dependre... I tenir més benestar les persones també, no? Perquè al final el fum, el soroll, tampoc a nivell de la nostra salut no ens ajuda gaire, no? Una curiositat, Josep, tu que sé que de tot això hi entens molt, comentaves que ara els carregadors dels cotxes ho poden fer en menys temps perquè ha augmentat la potència. La potència, això. És a dir, quina potència necessita un cotxe per carregar-se en una hora, dues? Això amb l'electricitat costa molt de veure perquè no és una cosa tangible. Jo a vegades el poso amb aigua, no? Si vols omplir un dipòsit i tens una aixeta petita, l'ompliràs, però t'adàs moltes hores, no? Llavors, doncs, la potència ve a ser o gran que sigui l'aixeta. Llavors, doncs, fins ara els dipòsits, per exemple, els carregadors de casa que pots tenir a casa teu, amb una aixeta petita en pots tenir prou, perquè pots deixar-ho tranquil·lament tota la nit que vagi carregant i aquesta és la manera més econòmica i més factible. Llavors, doncs, si tu vols anar de pressa, has d'anar a un lloc on hi hagi una aixeta gran. I llavors els punts de recàrrega, per exemple, els que hi ha aquí a Olot, de l'Ajuntament d'Olot, són de 50 quilowatts, però aquí, com ara, comencen a haver-hi quasi alguns de 100. Llavors, doncs, un vehicle elèctric normalment sol tenir un dipòsit que es mesura en quilowatts hora d'energia, és a dir, de 50, és a dir, que si tens una aixeta de 100 quilowatts de potència, en mitja hora l'ompliràs, no? Vull dir que és una mica el símil d'aquest, no? Clar, això també a nivell de la nostra butxaca també no és el mateix consumir... No, el preu, i llavors el mercat, diguem-ho així, què fa? Doncs si tu vols omplir el dipòsit a poc, té un preu, és a dir, a casa teva és el més econòmic que pots tenir, llavors si vols anar, com que el temps és or, si vols anar de pressa, doncs ho pagues, no? I llavors en lloc de pagar 0,25 o 0,25, o 0,20 o 0,25, cèntims o quilowatt hora, o pagaràs 0,50, però bueno... Llavors has de mirar en quina hora del dia... No. Carregues, no?, pel tema de les tarifes nocturnes... Això si carregues a casa teu, però si carregues en un punt d'aquests, iràs quan iràs. Sí. Però, bueno, vull dir que si estàs de viatge, diguem-ho així, que complir el dipòsit costi 10 euros o 12, no és això, vull dir que també per ordres de magnitud, pujar i baixar a Girona, que és un recorregut que aquí a la comarca fem molt sovint, en gasolina o gasoll està sobre els 12 euros, i amb electricitat pot costar per 3 euros. Ostres, Déu-n'hi-do, no? Per pensar-s'ho. Abans d'acabar, deixeu-me que ho pregunti, perquè esclar, és una cosa que molta gent ha sentit curiositat, no? Segurament, a part d'anar a peu, un dels vehicles que menys consumeix és la bicicleta. Aquests dies hem vist al Passeig de Barcelona aquest carril que s'ha habilitat
temporal, ja s'havia avisat, provisional. La idea és que la ciutat vagi canviant, les ciutats, o en aquest cas de la Garrotxa, ciutat i pobles, vagin canviant la seva fesonomia i vagin afegint trams de carril bici? Sí, sí, sí. És un procés irreversible. Irreversible. I en aquest cas, per exemple, els carrils bicis últims que s'han fet a Olot han estat finançats per Europa. I Europa, amb allò que en diuen el Green Deal, no? És a dir, tot aquest tema del fons Next Generation, precisament una de les coses per les quals s'aposta fortament, no a Olot, no a Catalunya, sinó arreu d'Europa, és precisament en què hi ha tota una sèrie de trajectes que ara estem acostumats a fer-los d'una manera en cotxe o el que dèiem abans, no? Inclús individualment. És a dir, ens haurem d'acostumar a anar en bicicleta. Aquí sempre és allò de dir què és primer, l'ou o la gallina, no? És a dir, és que no ho fa servir ningú. Bé, bueno, clar, és que és un trànsit que hem de fer, no? És a dir, els canvis d'hàbits, no? Els canvis aquests culturals, sempre costen una mica, no? I quan visitem altres països d'Europa, veiem precisament que ens van una mica més, diguem, avançats, diguem, que no pas nosaltres. Però si les infraestructures no les posem, evidentment la transició no serà possible. En canvi, si les posem a l'abast de la gent, doncs exactament, serà molt més fàcil. I també els vehicles, les bicicletes, aquí, diguem-ho així, pels desnivells que tenim a la ciutat, sí, no eren gaire factibles, diguem-ho així, no? Però des que ha sortit el patinet elèctric i la bicicleta elèctrica, mm-hmm, diguem-ho així, bueno, ho posa una mica més fàcil. Ah, exacte, vull dir que facilita fer aquest pas en una mobilitat més tova. Sí. De fet, ara la majoria de bicicletes que es venen, almenys el meu ciclista li vaig demanar, diu és que ja són elèctriques. No? I a l'Ajuntament d'Olot mateix tenim una flota de bicicletes elèctriques pels treballadors que ens hem de desplaçar per dins de la ciutat i són elèctriques. I és una meravella. És a dir, el que comentava en Josep, és a dir, a vegades si has de pujar segons quins llocs, si has de pujar a Montolivet, si has de pujar a l'Institut Montsacopa, és veritat que trobes pendents, no? Tot Olot té pendents, no? Però és veritat que la bicicleta elèctrica és un canvi de paradigma d'això de que amb la bicicleta no tens per què suar. Doncs Jordi i Josep, que vagi molt bé. Gràcies per passar per la finestra. Merci. Molt bé. Tanquem finestra i demà hi tornem. Gràcies.